Aventurers, ja veieu, ja estem en camí de la nova aventura i anem a l'altra banda de la vall, allà aquí en unes casetes, i és la Coma de Naviners. Però abans m'he trobat també alguna coseta aquí, que no sé si pertany al mateix terme o no, però també li farem una ullada, així també ja ho tenim visitat, no? Aprofitem. A veure què tal. Sí, aquí sí que hi ha unes ruïnes, allà sí que ja sembla alguna edificació més nova, però aquí sí que tot de bigues i la sobreplanta caiguda, amb aquesta paret que encara es manté, finestra amb unes bigues, alguna fins i tot rodona del mateix arbre, alguna porta hi queda per aquí, bueno, perquè aquí devia haver l'altra i allà el que queda, algun pilar de totxanes encara, i mira, encara seguia l'edificació fins al punt de que aquí a l'altra banda n'hi havia una altra. Mirarem des de la part de sobre. Ostres, déu-n'hi-do. Aquesta és fonda, en aquest cas. A veure, vigilem on fiquem els peus, perquè això, déu-n'hi-do. Sí, encara aquí queda aquesta paret i queden aquestes bigues aquí que s'aguanten com si res. Una petita finestreta amb unes lloses vermelloses molt maques, i la pedra també de totes les parets és esplèndida. Aquí a veure si tenim el plaer i podem fer-hi una ullada, que no sé què tal estarà això. Sí que al lateral, en aquest cas, també hi tenim una altra edificació tota plena de matolls, com podeu observar. Alguna entradeta, però la natura està fent pas a pas valent. I aquí sí, com podem veure, hi ha alguna porteta per entrar. Així que entrarem cap a dins, a treure el cap i a veure què tal aquesta masia. Fa olor, com sempre us dic, a anys, anys, vull dir que aquí fa anys que això està abandonat, però que encara hi veig alguna cosa que no ho demostra gaire. Hi ha una pila aquí, quadrada. Aquí, ostres. En aquest cas, ostres, no es pot moure la porta. Oiteu aquí. Una bota. I això què és? Una caixa de galetes de birba, crec que és. Hi ha moltes mosques. No són mosquits, són mosques. I aquí sí que hi ha algunes prestatgeries. I mireu quina barrica més gran. Algunes caixes de plàstic. Una altra barrica enorme. Una banyera, l'interior de la barrica. I sortirem d'aquí perquè, ja us dic, hi ha moltes mosques. Ostres, aquí, ara quan he sortit de tanta foscor, sí que només vaig amb el foco, però clar, aquí dalt entra aquesta llum i el primer que m'he imaginat és com és que entra tanta llum? Mireu aquesta ampolla aquests quadradets. Sí, hi ha moltes ampolles i molta brutícia pel terra. Aquestes escales, com ja es pot veure, estan partides. Però amb precaució. Aquí no podrem avançar, Bueno, si més no, a més, mireu com està la mateixa casa. I ens podrem fer una miqueta a la idea de com és això. O sigui, mireu aquí dalt. Quina tranquil·litat.
Aquí sí que hi ha unes prestatgeries. Aquí uns armaris, unes altres prestatgeries. Allà al fons hi ha una habitació. Aquí les vistes. Mireu quina balconada més guapa. I mireu aquí. Ampolles de cava, tantes com vulgueu, vidres, cava portell. Aquí dalt aniríem a una altra planta, o sigui, pujaríem per aquí i aniríem a la planta de dalt, que com també ja es pot veure, aquesta casa ha tingut algun incendi o de més, perquè es veu totes les bigues de color de cendra. Aquí sí que hi ha algunes peces de roba, sigui com un jersei, sigui com una sabata. Allà hi ha algun plat, també hi ha estris, hi ha una nevera antiga, al terra, al fons de tot veig un sofà. Aquí a la dreta podem observar una bancada i les parets impressionants amb aquest color blau que devia tindre, super mega guapo. Aquí també hi ha un sofà. Però ja us dic, no me la vull jugar perquè hi ha un bon forat aquí per creuar i l'estat d'aquesta sí que es veu molt deixat. Clar, que no estaria molt entretingut anar a visitar la majoria d'habitacions i pujar aquí a dalt per mirar a veure què hi ha, però serà que no, Toni. Un cop ho hem de fer de tant en tant, saps? Que ara principalment hem d'anar a visitar el poblet a l'altra banda. Així que sortim de la mateixa i seguim la ruteta cap allà i almenys hem pogut entrar en aquesta casa que us l'enfocaré millor des de la part de baix. Tot i que abans de marxar aquí tenim una altra entrada. A veure què s'hi veu aquí. Això era la zona del galliner, perquè mireu aquí, galliner, dels conills o de més bestiar. Una miqueta així per sobre, així també ens fem a la idea de què més es podia veure, que ja ho passàvem per alt. Crec que no hi ha cap més entrada. Farem la volta per si un cas i ens emportem una sorpresa i podem accedir a algun altre lloc. Sí que aquí lateralment es veu una miqueta que surt la casa, però és una de les habitacions finals, que tot i així tindrem el plaer d'entrar-hi i veure què hi ha. Cosa que jo ara mateix no estic veient, i ho estic veient en directe amb vosaltres. Sí que he vist que hi ha unes cadires, però ja veieu un carro amb dos bidons d'aigua grans i aquesta és la fantàstica casa que acabem de visitar. Així que això només acaba de començar. Després de la primera part arriba aquí la segona i estem a dalt al poble o a l'altra banda, com li vulgueu dir, a la Coma de Naviners. A veure, però podem baixar i comencem a fer tota la visiteta i ensenyar-vos petits racons d'aquest lloc que està abandonat o no. Ara sabrem si també hi ha algú al respecte. Ja veieu aquesta primera que hem passat, que la cosa està mig caiguda. Veieu quines reixes hi ha encara aquí. I a dintre la natura ja ha fet el seu pas. Després d'una manta. Que estem fent massa volta i haurem de trobar un lloc per on baixar, que no estic veient ara mateix. Ara tindré que tornar endarrere. Potser no, a veure per aquí.
Sí, potser haurem de tirar enrere i anar a mirar. Si més no, aquí també ja ens podem fer una miqueta a la vista de que encara queda alguna paret en peu per aquest lateral. Així que anem a buscar per allà d'on venim, intentem fer una baixadeta. Hola? Bé, hem preguntat si hi havia algú i si no ja ens sortirà en aquest cas. El paller que veiem des de dalt ja el podem observar aquí des de la part inferior. És ben gran, mireu quines bigues. Enormes, enormes. A l'altra banda n'hi ha un altre. Des de la part superior, que també ja es veu que està caigudíssim. I si després podem treure el cap per aquella portalada d'allà. I ara a veure si podem fer la volta per aquí. Això sí que està bastant ple de bardisses. Clar? Que és la part de sota de la casa. Només hi ha aquests trastos, ja ho veieu. Ampolles de vidre, algun coixí, una pala, plats, vidre i molts més trastos aquí. Moltes mosques. En aquest cas ja la casa està bastant en zona de caiguda. Fantàstiques escales, per això. Després que guapo. Això es nota que crec que ho han arreglat, que ha vingut algú a viure-ho i vivien. Mireu quins detalls. Aquí sí que ja hi devien viure algun ocell. Dibuixos a les parets. Algun tipus de medicament. Piles. I si aquí algú hi devia viure. Amb el cap per aquí. Encara queda algo de sol. Els penjadors i una tovallola. Espelma l'hem trobat. Una altra habitació, una altra sortida per una finestra. Aquí sí que es pot veure una esterilla. Devien dormir potser a terra, les claus. Aquests prestatges, una xivequeta que la feien servir, crec, per ficar-hi l'espelma perquè es veu cera. I des d'aquí podem veure ja, abans d'anar-hi, l'església de Sant Romà. I mireu quines vistes, Amb l'església i al fons de la vall. I s'escolten animals aquí a punta pala. El que queda de la finestra del balcó, algun vidre queda encara que està, ja ho veieu, són vidres d'un vehicle, un cotxe, en aquest cas. Aquí hi ha una altra porta, una forquilla, i aquí també hi ha estris que feien servir per menjar. Uns armaris, una altra habitació que per allà ja es veu el forat
de la mateixa, o sigui, això també està més o menys de capa caiguda, com podeu veure també el sostre. Aquí tenien ficat alguna coseta per tapar i a la vegada que es veigués una miqueta més arreglada. El detall de la bancada aquí al lateral també està molt i molt bé. Unes quantes escales més, una petita prestatgeria, fantàstica porta que ens conduirà a la part superior, però que ja he vist que està bastant per terra, O sigui, aquí dalt haurem d'anar amb precaució. Més no farem una ullada bastant tècnica. I la sabata. Si hi ha molts trastos i trastos, ja ho veieu, la part superior és que ja cap aquí ja està bastant foradat al terra. Un altre, i aquí una altra habitació. No vull ficar-me molt al centre perquè no es desestabilitzi això i m'emporti un ensurt. Aquí restes del que quede de la paret que separa a la pujada. Ja ho veieu, lo ample que és. Sales maquíssimes. Ajustem. Tornem a passar cap aquí per sortir. Mira, foradet aquí. Ah, no sortim, no, encara hi ha aquí més cosetes per veure. Mireu quina llar de foc més guapa. Una cadira d'ordinador. Prestatges, aquí era la cuina. Encara es pot veure que hi ha algun estri guardat aquí. Les finestres, els prestatges amb alguna Sant Miguel i algun pot encara amb coses, fogonet. Aquí també el terra està bastant trencat. Però això sí que és maca, I el sostre, com també podeu observar, està cremat. I aquí també hi ha un forat a la part de dalt que hem visitat. I ara ens queda per veure aquesta habitació, aquesta sala, si s'hi pot entrar. Sí. Això ho feien servir més aviat per deixar-hi coses perquè està molt brut tot. Una taula, ampolles, estris. Diu, això sí que devia ser antic, perquè això ja devia ser al principi de la casa. Ja veu també aquesta finestra també. Aquí dalt, a veure si podem veure què trobem aquí, amb aquest. Si pugem a dalt. Aquí tenien la zona chill out, nen. Ja quin lloc per guardar-hi coses. En aquest cas, la mateixa xemeneia de la llar de foc, i aquí es devien tombar per prendre vitamina i està bé. No m'atansaré perquè si hi ha aquell forat allà, això està bastant inestable. Una vista des de la part superior, ja ho veieu. Aquí també tot cremat. Així que ara anirem a baixar, a veure què tal. No podem fiar gaire, no ho sabem. Amb tants d'anys. Vale. Deixarem tancat com ho hem trobat. Aquesta és la porta d'entrada principal, o que com ja hem trobat nosaltres aquella principal petita, doncs hem aprofitat per entrar per aquesta. Tornarem a sortir. I deixarem com ho hem trobat. Veurem. I el roc aquí. I aquí hi ha la porta des de fora que us comentava. Número 23.
surt. Aquí és on hem estat. Aquí també és la zona que hem estat des de dalt. No hi ha gaire cosa per veure. Sí que hi ha alguns pilars aquí que ja els hem vist des de la part de dalt al principi. I ara anem a buscar l'església, si hi ha alguna coseta més. Vale. El que us he comentat que trauríem el cap amb aquesta des de dalt. Així que la podem veure des de la part inferior. Ja us dic que és molt gran i sí que té una obsessió amb les bigues que són enormes, Segons m'han comentat, aquí al poble hi ha algun lloc que hi ha una font que baixa aigua calenta, però clar, tampoc no sé per on brotlla la mateixa, saps? A veure si podem passar per aquí sota i anem a dintre de l'església. Veieu també aquí un sofà. Aquí un altre, o no, què és això? No sé. Bé, aquí tenim l'entrada o la paret de l'església de Sant Romà. Que data del 1909. Si no tinc entès malament, i el poble data de l'any 986. O sigui, com passen els anys, I això encara segueix en peu, tot i que està tot caigut i no està conservat, doncs encara alguna coseta podem observar. És curiós, Ja ho veieu. Mira. Però el que veig, devia haver alguna manera de pujar-hi perquè hi ha com una porta i devia haver una altra sala a dalt. I a més, per ficar-hi dos campanes. A la vegada, aquí a l'entrada, aquí, suposo que era per ficar... no, hi ha una finestreta i no sé si ficaven el sant, que estigués una mica il·luminat a més. I aquí veiem això, no se'ns passi, també. I encara queda alguna resta dels bancs laterals que hi havia, perquè ho és, perquè està encaixat cap a dins de la mateixa paret. Aquí on s'agafava l'aigua beneïda. Aquí estava i s'agafava aquí. Aquí una altra finestra. I aquí dalt pues, hi havia... Sí, devia ser al revés, devies entrar per algun lloc i aquí devia haver una sala. És supercuriós, No em sona d'haver-ne vist cap així. Les portes... Aquí ja no hi ha res, sinó al lateral de la mateixa que ja està també tota plena de vegetació. He entrat a dins del paller aquest i el que m'he trobat no feia trobar-te cranis als llocs. Estava buscant a veure si podia accedir a aquesta zona. I aquí lateral, que he mirat per aquí al caminet i no, i allà està tot ple de bardisses, hi ha com una entradeta, però ja veieu ja aquesta paret i alguna coseta més, però no és una casa en si també per visitar. També el que no us he ensenyat és
part lateral, des d'aquí, l'església amb la casa que hem visitat. O sigui, el poble Llogaret no té, ja ho veieu, principalment té aquestes edificacions, però no hi ha molt més a veure. Així que, en principi, amb l'entrada que hem vist a la casa, que no teníem previst de visitar tot vinguent, més aquesta gran, home, jo crec que és una bona exploració en si, no? Aventurers, una vegada més arribem al final del vídeo. Desitjo que us hagi agradat les incursions, exploracions amb diferents edificis, tot i que un no me l'esperava trobar. Hem començat molt bé el vídeo fent una exploració i després arribant aquí a la Coma de Naviners, on el mateix recinte de la Coma està datat de l'any 987, amb Sant Romà de la Coma de Naviners, que està datat entre el 1007 i 1009, o sigui, ja es diuen aviat les dates, i poca coseta més us puc dir d'aquest lloc. Sí que he intentat buscar aquesta font que hi surt aigua calenta, però no trobo indicis. A veure si algú alguna vegada m'ho pot comentar i, si més no, vinguer-ho a ficar-hi la mà i tocar-la. També a vegades fa gràcia. Sens més, moltes gràcies per arribar fins al final del vídeo. Desitjo que us hagi agradat. Com ja sabeu, suposo que ja m'heu deixat algun comentari durant la visita del vídeo, i si no, deixeu-me algun comentari comentant la jugada. Si us ha agradat el contingut i en voleu més, un bon m'agrada, i si heu arribat aquí aleatòriament i us voleu quedar a la comunitat, us podeu subscriure i sou benvinguts. Gràcies per tot. Toni l'Aventura, gas aquí! Abans de marxar, aventurers, sí que m'he fixat aquí amb un lateral del llogaret que hi ha una mini bassa que suposo que hi devien guardar l'aigua per potable o per regar o de més, o a la vegada no sé si devien netejar perquè això està una mica inclinat, però bé, que no quedi en l'aire aquest petit detall que també és benvingut a dintre del contingut.